Afi, segona part. Començarem per les bilabials. P, B, M. Com veieu, llavis. I M és nasal perquè l'aire eix pel nas. Esta B que teniu ací baix són les aproximants. De les aproximants, en realitat, no n'heu de fer molt de cas perquè B, D, G, en realitat és igual que la B, la D dental i la G velar, només que quan van entre vocals. O sigui, que eixen a soles. Ara passem a les labiodentals. Esta M, que té ací una cua, és mv, o sigui, sinfonia. Quan teniu una M i a continuació una F, sinfonia, d'acord? Per això és labiodental. La F i la V, d'acord? Si feu una F, vos dic perfectament. La V baixa és igual, però fem vibrar les cordes vocals. V, d'acord? Com per exemple, fulla i vulla. T, D no té molt de misteri, D entre dos vocals. N, esta L, amb això així, és la, d'acord? És la L fosca, que existeix també en anglès i en portuguès. La, le, li, lo, lu, d'acord? Que és la L típica de les iaies que ara s'està perdent en detriment de la L, light L, com en castellà. Esta seria R, rr. Esta seria R, R, S, S. Esta seria la sonora de la S, Z, casa. Esta TS seria com de, per exemple, activitats, TS, que jo faria activitats en València Central. DZ, per exemple, és la de 12, 13, 16, TZ. Esta R al revés és R, R, d'acord? Que es dona en el rosselló. Molt bé, si passem a les palatals perquè la llengua toca el paladar, esta C en realitat és com la K i esta F al revés en realitat és com la G. El que passa és que es fan palatals, és a dir, K, G, però si fora palatals que la llengua toca més el paladar, cha, cha, ja, ja. I estan entre parèntesi perquè només es donen en certes zones i són de Mallorca. Igual que la R està entre parèntesi perquè només es dona el Rosselló, o per exemple la B baixa, perquè es dona a les Balears i al sud del País Valencià o a prop de Castelló. A continuació, esta palatal que té la cua cap a l'esquerra és nye, nye, en Y. Esta lambda al revés és lle, lle, elle, d'acord? La llengua sempre toca el paladar. Esta S estirada és xe, com de caixa, d'acord? I esta espècie de Z en grec, d'acord, seria el fonema xe, xe, és a dir, els llavis estan en la mateixa posició, però sonora zzz, d'acord? Que es fa al sud del País Valencià, a Benissa, al nord, per exemple, major, major, d'acord? Zzz. Per tant, practiqueu xx de això i si feu vibrar les cordes vocals, fareu zzz, d'acord? És un fonema que es dona en anglès, en francès, en fi, és prou útil. Però vaig, en València Central no el fem. Després, esta T amb la S allargada és el fonema che, cha che chi cho chu. I després, la D i la Z és G, G, d'acord? Equivaldria a la TG, TJ, ortogràficament, d'acord? I després, esta J allargada és una I llatina, d'acord? Io, tot i que io ja s'escriu amb J, es pronuncien com una I. Io, ja. Contràriament a la Y castellana, jo, ja. D'acord? La boca no es tanca. Io, ja. Com en anglès, yellow. Yellow, el color groc. Io, d'acord? És, en realitat, iod, que és com una I normal, però la posem a continuació de vocal. Per exemple, aigua. Escriurem A, una J fonètica, que no és una J, és una I, aigua, d'acord? I com que la G està entre dos vocals, utilitzarem esta G i no esta. D'acord, el valencià central o apitxat consistiria en que estes d'ací les ensordim, o sigui, casa faríem casa, 12 faríem 12, i després G i G les reproduiríem sempre com che, d'acord? És a dir, en comptes de major, major,
en comptes de platja, platja. I ja està. I per últim, el fonema K i G són fàcils de reproduir. Esta N que té una cua cap a la dreta és el fonema ng, és a dir, camping, ng, camping, igual que en francès, camping. Després, la W i la I, esta, això és com una I llatina, els llavis no toquen, io, io, ia, ia, d'acord? No és ja, ja, o sigui, no és com la Y castellana que sí que toca, és ia, ia, i la W seria, per exemple, el número 8, 8, d'acord? Són semivocals o semiconsonants. I això seria tot.